5.251 accidents comptabilitzats. La C55 és la carretera que hi venen a parar tota la gent de la comarca del Bages, tota la gent del Moianès, tota la gent del Berguedà, tota la gent del Solsonès. I va xocar de cara contra nosaltres. El primer dia que representa que inaugurem les obres i ja mor una persona. Però si tu agafes a tots els vehicles del Bages i els prohibeixes sortir de casa, també reduiràs els accidents mortals. Això no és exactament una carretera, això és una processó asfaltada. Doncs jo des de Manresa ja agafo l'autopista perquè em fa por. Ja hi ha un projecte de desdoblament fet, en qualsevol cas el problema és econòmic. C55 ha costat bastants anys perquè durant molt de temps aquesta qüestió no semblava que interessés. I per una altra banda tenim una C16, una autopista que... El tema de quant temps s'ha mantingut en una ocultació infame les condicions de concessió d'aquesta autopista. Però a nosaltres ens falta, i jo li vaig demanar al conseller explícitament, el pla econòmic-financer original. Jo ho veig que està molt verd. I el Premi Estrellat se l'endú la Conselleria de Territori de la Generalitat per les obres de la carretera C55.